Com estava aquest dimarts? Tornarà a ser un dia amb cel mitja nuvolat, sobretot a primera hora i també de cara al vespre. Probablement al migdia serà quan faci més sol. S'esperen algunes precipitacions encara febles de matina en sectors del Pirineu, però ràpidament aniran marxant. De cara a dimecres s'acostarà una altra pertorbació, en aquest cas més central al País Valencià. Pot deixar-hi algunes gotes, però en general, i sobretot a Catalunya, només hi haurà bandes de núvols prims més aviat poc importants. Esperem que el vent encara pugui ser una mica protagonista aquest dimarts al matí a les Terres de l'Ebre, sobretot de nit i a primera hora, però anirà perdent també intensitat amb el pas de les hores. I pel que fa a temperatures, l'ambient d'hivern ha de continuar aquest inici de setmana. Seguirem parlant de temperatures baixes, hivernals, en aquests dos pròxims dies, però a mesura que avanci la setmana, a poc anirà pujant el termòmetre i de cara a cap de setmana probablement l'ambient torni a ser bastant suau, sobretot al centre del dia. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.